dia, bonics i boniques. Avui us porto una curiositat del món de les abelles que els anirà molt, molt bé als nins i nines de cicle 3 del Soler, perquè estem treballant el tema de les abelles, però és una curiositat que ens pot interessar a tots i a totes. Així doncs, a veure... La vida del rusc. Diu que la població d'un rusc està formada principalment per abelles obreres. Aquestes femelles no es reprodueixen, sinó que són recol·lectores incansables de nèctar i pol·len. Bàsicament, les obreres el que fan és guardar el ri, el rusc, perquè només hi ha d'haver una sola reina. En el rusc hi pot haver fins a 80.000 abelles i està governat per la més grossa, que és aquesta reina. Les obreres es dediquen a netejar-la i alimentar-la. A més de la reina i les obreres, en el rusc hi pot haver un centenar d'abellots, que els abellots només serveixen per acoblar-se amb la reina i quan han acomplert aquesta missió són expulsats. Aquí, com podeu veure, tenim l'obrera, l'abellot i la reina. Un rusc, que és això d'aquí, està construït amb cera excretada de les obreres i està format per aquestes cel·les, aquestes figures geomètriques hexagonals. Les obreres també tenen cura de les larves. Les larves són les petites abelles abans d'esdevenir una abella. Aquest és tot el procés. I les alimenten de mel, nèctar i gelea reial. Quan un rusc està molt poblat, ple d'abelles, la reina de més edat surt volant i s'allunya per formar una altra nova colònia, acompanyada d'algunes quantes obreres perquè no pot anar sola. Abans de marxar, aquesta reina vella pon uns quants ous en unes cel·les per a veure quina serà la nova reina d'aquesta colònia. Entre elles, quan ja estan preparades, poden començar a lluitar entre elles per veure quina és la que es queda sent la reina i les altres hauran de morir. No totes les abelles, però, viuen en ruscos comunitaris. Algunes espècies són solitàries i d'altres són parasitàries, és a dir, que ponen ous a l'interior de les larves d'altres insectes. Bé, doncs, això és tot. Espero que us serveixi tant pel projecte primari com per tothom, perquè és un món, el de les abelles, molt i molt interessant. Petonets!